ens trobem a Golf Barcelona, on s'està disputant la Copa Catalunya Femenina 2023. El nivell és molt elevat, ja que és una competició puntuable per rànquing mundial i podem trobar jugadores de tot el territori espanyol, inclús també jugadores internacionals. Les condicions del Club de Golf Barcelona ara mateix són molt bones, la veritat és que el camp està molt ben cuidat i les jugadores han pogut disfrutar i també patir per les condicions a les que es troba de dificultat. Els equips estan bastant ràpids i la veritat és que això pot afectar notablement en el joc de les jugadores, ja que han de controlar molt la potència en el que tiren els pads. El nivell és molt bo, hi ha unes jugadores superbones aquí. Tu has de comptar que són 3 dies, per exemple, avui a mi no m'ha anat molt bé, però jo sempre penso que si comences malament no passa res perquè ho pots recuperar en els 2 dies que et queden o els 3. I no s'acaba fins al forat 18, així que has de comptar que et queden dies i et queden forats i ho pots fer qualsevol cosa. És una competició d'alt nivell on, com he comentat abans, venen jugadores de tot el territori espanyol, inclús internacionals, i és una competició que dona molt nivell en els nostres camps de Catalunya. Estem celebrant la 14a Catalunya Cup, una competició que va començar el 2006 aquí mateix a Porreig i que enguany, amb motiu del 40è aniversari del Club d'Arts de Xarxa, el club degà dels darts catalans i també a nivell espanyol, celebra el seu 40è aniversari i llavors, per tant, la federació va optar perquè aquesta competició fos acollida aquí a Porreig. Vam començar, abans hi havia molt fulgor. Vam començar el 83-84 i el 85 amb un campionat que vam fer a Viladecans. Hi havia 64 equips. Vull dir que estava la cosa amb expansió. No, tampoc és una minoria que s'hi dediquen. El que passa que nosaltres podíem tingut 70 persones jugant amb el club, amb els 40 anys. Per la federació és molt important que per segon any consecutiu pugem al llistó de participació, no només d'equips i d'esportistes, sinó pel fet que tot això després es tradueix també en esportistes federats que participen en aquesta competició. Tenint en compte que la Catalunya Cup és una competició oberta a tots els esportistes on és obligat que hi hagi una jugadora femenina. Per tant, a part de fomentar les jugadores femenines en aquesta competició, també fomentem aquells esportistes o aquells clubs que tenen esportistes que no estan federats i que estan en un impàs en que sí o no, que puguin federar-se i poder competir. Una de les particularitats que estrenem aquest any és la tecnologia. De fet, la digitalització d'aquest esport ha sigut una cosa d'un esport molt tradicional i ha sigut una cosa molt complexa. Amb el confinament vam poder treballar la digitalització de diverses competicions i l'última que ens quedava era la Catalunya Cup. I enguany hem aplicat aquesta tecnologia amb els darts amb totes les dianes. Totes les dianes tenen un marcador digital que des de casa qualsevol persona pot seguir aquest marcador i el partit. que avui celebrem la 4a jornada de la Lliga Catalana Divisió d'Honor, la màxima categoria de la Lliga Catalana.
que només queda una i avui els equips s'han de posar les piles per anar escalant llocs i no baixar per la temporada que ve. Doncs ara és el màxim nivell que tenim a la federació, hi ha una miqueta de tot, el Club Diagonal i el Sweet Trade són els que tenen potser els jugadors més rellevants i per això la lluita està entre aquests dos, hi ha un millor, diguéssim. No és una lluita, és un honor, és un orgull no poder estar aquí representant el gènere femení. Em dona molta satisfacció estar aquí. Com que porto des de petita jugant a bitlles, sí que trobaria a falta alguna dona més amb mi per tenir aquell suport, però les puc apanyar jo sola. Tot i que tenim 4 divisions, hem perdut la divisió femenina, que era important. Teníem 2 divisions femenines. Des de fa 5 temporades que la lliga és mixta. Estem treballant per aconseguir tornar a engrescar a les que ja havien estat jugant amb nosaltres i agafant noves noies joves que s'ha de renovar la plantilla. I bé, vam iniciar un pla de tecnificació i captació de nous talents femenins. Tenim unes quantes noies jovenetes, algunes que no ho són tant, però que en tenen moltes ganes, i és això, per això hi ha iniciació i tecnificació.